Us en recordeu de la reina malvada de la Blancaneu? Cada dia es mirava al mirall i li preguntava: «Mirall, mirallet, qui és la més bonica d'aquest regne?» Quan el mirall li responia que no era ella, sinó una altra, la seva bellesa perdia tot el seu valor. Aquesta obsessió la va portar a perdre el seny, a cometre actes cruels i, finalment, a la seva pròpia autodestrucció. Però avui, el mirall no és màgic ni fictici. És el mirall del bany, és la càmera del mòbil o les mateixes xarxes socials. I la pregunta ja no és qui és la més bella, sinó per què no sóc prou bella. Així, és com el culte al cos ens converteix a tots en víctimes d'un ideal inassolible, tal com la reina malvada es va convertir en esclava del seu propi mirall. Bon dia a tothom, nosaltres som l'Escola Pia Calella i el nostre grup està format per Marina Pons, Fèlix Aubets, David Costa i jo mateixa, l'Ona Pomés. I avui us venim a defensar amb rotunditat que el culte al cos és una amenaça per la salut. Abans de continuar, creiem essencial aclarir què entenem pels conceptes centrals d'aquest debat. Quan parlem de culte, no ens referim només a una precisió pel físic o a un interès per cuidar-lo. Ens referim també a l'honor que es tributa a allò sagrat. I allò sagrat, que és digne de respecte i de veneració, suscita sovint una actitud complexa de reverència, d'admiració i fins i tot de temor, pel qual també pot desencadenar obsessions irracionals i desmesurades per assolir uns estàndards que dicta la societat dins de la bellesa. Aquesta obsessió pel cos es converteix en una prioritat absoluta pel nostre cos, sovint per sobre de la salut i fins i tot del benestar propi. Amenaça en aquest context, doncs, l'entenem no només com un risc abstracte, sinó un perill real i tangible que posa en joc el nostre benestar físic, mental i social. Així doncs, amb aquestes conseqüències poden ser devastadores per a les nostres persones. Devastadores sobretot per la salut, que tal com diu l'OMS, no és només l'absència d'una malaltia, sinó que és l'estat de complet benestar físic, mental i social de les persones. Així doncs, qualsevol cosa que desestabilitzi algun d'aquests tres aspectes posa en perill tota la salut en conjunt. El debat d'avui, doncs, no tracta de si cuidar el cos és una amenaça o no per la salut. Ja ho sabem que està bé tenir-ne cura. El debat d'avui, però, tracta de si el culte al cos, de si la veneració pel cos, de si l'obsessió pel cos, disfressada de bellesa, ens destrueix des de dins, robant-nos la salut, la connexió humana i fins i tot la sostenibilitat del planeta. I per demostrar-ho, estructurarem la nostra línia argumental en tres grans línies. En primer lloc, parlarem del culte al cos com a malaltia social. Aquest fenomen alimenta trastorns com la dismòrfia corporal, l'ansietat i la depressió, agreujades per les xarxes socials que distorsionen la percepció que tenim de la realitat i augmenta la insatisfacció personal. En segon lloc, parlarem del culte al cos com a obstacle per la interconnexió humana. En aquest món, amaguem la nostra identitat darrere d'una façana de perfecció. Creem relacions superficials i fins i tot ens aïllem emocionalment en aquesta societat tan hiperconnectada. Finalment, i en tercer lloc, parlem del culte al cos com una amenaça per la sostenibilitat del planeta. La indústria de la bellesa promou un consumisme desenfrenat que destrossa el medi ambient, cosifica els cossos de les persones, perpetrant desigualtats i violències socials. Som conscients que el culte al cos pot tenir una imatge positiva o fins i tot motivar la gent a cuidar-se millor. En això no ho dubteu, ens posarem d'acord. Però el problema no consisteix en l'intenció de cuidar-se, sinó en l'obsessió irracional i la idealització extremista que en tenim del concepte. Quan el culte al cos es converteix en una obsessió, pot desencadenar una sèrie de trastorns que afecten greument la salut física i mental de les persones. També sabem que algú pot defensar que el culte al cos promou la salut i el benestar, però nosaltres creiem que quan es porta a l'extrem, el culte al cos no fomenta diversitat, sinó que imposa una imatge uniformada, irreal i inassolible que alimenta la inseguretat i l'autoestima baixa. La reina malvada va perdre la seva humanitat perseguint un ideal inassolible, però nosaltres encara estem a temps de tancar aquest mirall. El culte al cos no ens fa més vells, sinó més febles, més vulnerables i més insatisfets amb el nostre cos. És hora de deixar de ser esclaus d'aquest mirall i començar a mirar-nos amb ulls d'uniformitat, d'acceptació i de respecte cap al nostre cos. Deixem de ser com la reina malvada i en comptes d'això preguntem-nos: com puc ser la millor versió de mi mateixa, per dins i per fora?
Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Abans de començar, permeteu-me fer-vos una pregunta que potser us incomoda una mica. Quants de vosaltres us heu mirat al mirall abans de venir aquí? Vinga, sigueu sincers. Quants heu pensat, aquesta samarreta em queda bé? Aquest pantaló em combina amb la samarreta? Aquest pentinat em fa guapo o guapa? I ara encara anem més allà. Qui ha sigut el valent que ha dit, saps què? Vindré brut, amb la roba més bella que tingui, perquè avui no m'importa gens com em veuran. Imagino la resposta. De fet, segur que fa setmanes que planegeu com vindreu a aquest debat. Perquè un debat no és només paraules, és presència. Perquè no ens escolten pel què diem només, sinó pel com ho diem, com ens expressem, com ens presentem. Avui dia, la bellesa no és un caprici, és una norma social. Però no la bellesa buida i superficial, que alguns criticaran, sinó la bellesa en el seu sentit més noble i ampli. La mateixa bellesa que busquem en un quadre de Da Vinci, en un grafit de Banksy, en un poema de Lorca o en una sinfonia de Beethoven. Aleshores, el cos no és només un embolcall. És expressió, és identitat, és una obra d'art en moviment. I el culte al cos és un homenatge, és la celebració de la nostra pròpia existència. Llavors, per què hi ha alguns que diuen que el cos ens fa febles? Què seria un ballarí sense el seu cos? Penseu-ho. Què seria un esportista sense la seva força? Què seria de la història sense aquells que han portat el cos al límit? I això no és frívol. No és superficial. És natural. És humà. Ara m'agradaria que tots penseu en un esforç molt més gran. El que feu cada dia. Matinar, anar a classe, fer deures i fins i tot preparar debats com aquests entre controls i mil coses. Per què ho feu? Per què aquest sacrifici? Us ho diré jo. Perquè voleu el millor futur. No només per vosaltres, sinó per aquells que estimeu. Perquè voleu tenir no una casa qualsevol, sinó una casa dels vostres somnis. No un cotxe qualsevol, sinó aquell que sempre heu volgut conduir. No voleu anar de viatge a qualsevol lloc, sinó aquell que sempre heu volgut. I no malinterpreteu. Això no és materialisme, sinó una aspiració legítima de la millor qualitat de vida. No en parlem d'una acumulació d'objectes per aparentar, sinó de la cerca de la comunitat, la seguretat i d'experiències atraïdores. Això és el que ens fa humans. El desig de superar-nos, d'anar més enllà. Alguns diran que això és vanitat. Però sabeu què? No ho és. És ambició. És l'instint que s'ha fet avançar com a espècie. I qui al contrari ho farà per modèstia, però no per sinceritat. Si ens fixem, el culte al cos sovint ha estat criticat i titllat de superficial, d'obsessiu o fins i tot de perjudicial, com en aquest debat. Però realment no és. Bon dia, som l'Institut Tiana, un grup format per l'Ot, la Candela, la Nur, i nosaltres defensem que no, que el culte al cos no només no és negatiu, sinó que forma part de la nostra essència com a éssers humans. I per demostrar-ho, ho farem amb 4 arguments, cadascun relacionat amb un àmbit fonamental. La salut, la ciència, la filosofia i la història. En primer lloc, el problema no és el culte al cos, si no l'ús que en fem. Estem d'acord que si portem a una obsessió, com en parlem, no és de dolent. Però si busquem l'equilibri, és beneficiós. El culte al cos no ha de ser una presó, sinó una manera de potenciar la nostra salut física i mental. En segon lloc, el culte al cos està en sintonia amb el biocentrisme. La cura del cos s'ha tornat més respectuosa amb el medi ambient i ens connecta amb la natura. En tercer lloc, el culte simbolitza el retorn a una visió equilibrada del cos. Després de segles de repressió, l'hem recuperat com a font de salut i harmonia. Finalment, la història ens demostra que el cos ha estat una eina fonamental per al progrés humà. Des dels atletes grecs fins als astronautes, sense la seva cura, no s'hauria permès assolir fites científiques. Quan o què estaríeu disposats a sacrificar per assolir un cos perfecte? Potser temps, potser diners o potser fins i tot la salut.
Vivim en una societat que ha convertit el cos en un temple, però no ens confonem, no és pas per honrar-lo, és per adorar-lo de manera obsessiva i malaltissa. La pressió per encaixar en un cànon irreal de bellesa no només ens ha robat l'espontaneïtat i l'autoestima, sinó que ens està traient literalment la salut. Vosaltres comenteu que avui en dia tenim aquestes ganes de millorar, de ser perfectes, i això s'apropa a l'obsessió, que nosaltres, i la doctora Anna Carballo, avui aquí present, ha comentat que en psicologia cap extrem és bo i les obsessions tampoc. Bon dia, soc en David Costa i juntament amb el meu company i companyes de l'Escola Pia de Calella, avui defensem que el culte al cos és una autèntica amenaça per a la salut física, mental i social des de 3 perspectives diferents. Primer, com a malaltia social, com a obstacle per a una autèntica connexió interpersonal i com a amenaça per a la sostenibilitat i la perpetuació de les desigualtats. Analitzem en primer lloc aquest culte com una malaltia social. Vivim atrapats en un mirall distorsionat. La dismòrfia corporal, un trastorn mental que fa que les persones percebin defectes imaginaris o exagerats, afecta milions de persones avui en dia. I això genera una cadena destructiva, cirurgies estètiques repetides, dietes extremes com la cetogènica, que és la keto, portada al límit, i trastorns alimentaris com l'anorèxia i la bulímia. Lola Índigo ha patit aquest trastorn. I aquí tenim estadístiques sobre els augments dels TCAs. Digues. No sé si ho heu tingut en compte, però en altres moments de la història, com per exemple en l'edat mitjana, ja hi havia aquest tipus de malalties mentals, tal com diu Rudolf Berger en el seu estudi Holy Anorexia. Sí, i tant. És que portem molts anys vivint aquests problemes, però ja ho diuen els estudis que aquests casos estan augmentant. Els efectes són devastadors, ansietat, depressió i una dependència malaltissa de l'aprovació externa. La qüestió és que en aquests moments no passava pel culte al cos, sinó per adoració divina. Per tant, el culte al cos no és el problema. Actualment sí. I aquests altaveus d'aquest fenomen són les xarxes socials. Aquestes xarxes socials ens venen aquesta imatge de cossos perfectes. S'omplen de filtres que venen un món perfecte que realment no existeix, tenint satisfacció constant. I tot això deixa cicatrius, que no només són físiques, també són psicològiques. En la segona de les 3 línies argumentatives, volem centrar-nos en el fet que aquest culte al cos genera una gran ansietat social. Les persones temen a ser jutjades per la seva aparença. L'ansietat derivada d'aquesta por a la crítica pot paralitzar la vida social i personal de molts individus, afectant la seva capacitat de formar relacions sanes i significatives. El que pot desembocar en trastorns com l'agorafòbia. Si heu vist Merlí, coneixereu el cas d'Ivan Blasco. Vivim amb la màscara de la perfecció. L'obsessió per l'aspecte físic ens porta a relacions superficials, on el que es valora no és pas qui som, sinó com lluïm. Cal que parlem aquí, per exemple, de programes tan superficials que fan èmfasi en aquest tipus de relacions superficials, com per exemple la Isla de les Tentaciones. Veiem que... Imagineu ara, però, un món diferent. Imagineu un món on no vivim esclavitzats pel mirall com la reina de la Blancaneu que ha comentat la meva companya en la introducció. Un món on la diversitat dels cossos és celebrada i no pas jutjada. Un món on les xarxes socials han deixat de ser una presó i són un espai per connectar de veritat. Aquest món no només és possible, és necessari, però depèn de tots nosaltres, aquí i ara. Cal que rebutgem aquest culte malaltís i abracem una idea més poderosa, la bellesa de ser humans amb totes les nostres imperfeccions, perquè al capdavall no és el cos perfecte que ens defineix, sinó la nostra capacitat d'estimar-nos. Un moment. Com bé heu dit al primer moment, el problema no és el culte al cos, sinó les xarxes socials o la societat que ha implicat aquest mal context al culte al cos. I en això es basa el nostre primer argument. El problema no és el culte al cos, sinó l'enfocament que li donem. El culte al cos pot ser positiu quan se li dona l'enfocament correcte, ja sigui amb una alimentació equilibrada, exercici físic o benestar emocional. Digues. Nosaltres no considerem que el culte al cos no sigui el problema i siguin les xarxes socials.
les xarxes socials són aquest altaveu que és inflamable, o com el pararies tu? Simplement tornant al culte al cos com una cosa positiva. Hem de veure el culte al cos com una manera de millorar, d'avançar com a societat, rendir el culte al cos per poder crear noves coses, arribar més lluny com a societat i com a població. Per tant, no és una cosa dolenta, sinó ens hem d'aprofitar dels avantatges que té. Per això, segons un estudi realitzat a l'Hospital del Mar, una dieta saludable redueix un 16% el risc de patir depressió o altres trastorns de salut mental. Mentre que una activitat física diària pot arribar a reduir aquest risc de patir depressió fins a un 25%. Això ens està demostrant que quan li apliquem un context correcte a aquest culte al cos, ja sigui amb una dieta saludable o activitat física diària, aquest és una eina beneficiosa i essencial per a l'espècie humana. El problema, com veu dir, es dona quan hi juguen els extrems i els models distorsionats que les societats imposen. Quan el context al voltant del culte es transforma en obsessió, com en els casos de vigorèxia o trastorns alimentaris, llavors pot arribar a ser perjudicial. Però cal remarcar que, tot i que pugui ser perillós, com he dit anteriorment, mai s'ha de veure com una amenaça, sinó tot el contrari. Cal promoure'n un enfocament equilibrat, saludable i sostenible. Digues. Si pot ser perillós, per què no seria una amenaça? El problema actualment pot ser perillós per aquest context social que se li ha donat, però nosaltres creiem que el culte al cos no s'ha de veure com una cosa perillosa. Perquè hagi sigut perillós en l'últim segle no vol dir que l'haguem de tatxar de perillós. Podem veure els avantatges que té i com a societat aprofitar tots aquests avantatges, en comptes de directament descartar-lo. Per tant, no es pot culpabilitzar el culte d'una cosa generada pels humans. Si ens centréssim més en canviar aquestes conductes socials que aporten una idea incorrecta del que és el culte al cos i no tant en culpabilitzar un simple concepte, podríem arribar a eliminar la mala connotació al voltant del terme. D'aquesta manera, amb un context social adequat, podríem gaudir d'una societat saludable i amb un fort culte pel cos, és a dir, amb un fort culte per la vida, cosa que em porta al meu següent argument, la relació del culte al cos amb el biocentrisme. El culte al cos ens connecta amb la natura, és a dir, ens connecta amb el biocentrisme, una filosofia que ens recorda que els humans són part de la naturalesa. El nostre cos no és una eina, una carcassa, és una expressió de la vida mateixa. Ter-ne cura és un acte de respecte cap a nosaltres mateixos i cap al món. Per això, cuidar el cos no només és beneficiós per a la nostra pròpia salut, sinó que també suposa cuidar el planeta. Segons Arne Naess, el fundador de l'ecologia profunda, cuidar el propi cos i tenir cura de la natura és un mateix acte, ja que totes les formes de vida depenen de les unes de les altres. I un clar exemple on veuríem aquesta relació és en les dietes ecològiques. Segons un estudi de la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica, una dieta ecològica implica una menor ingestió de residus insecticides, de nitrats i de metalls pesants, a més d'aportar grans beneficis mediambientals. Això ens demostra que preocupar-se pel benestar corporal no és un acte egoista ni perjudicial per la salut, sinó una manera de viure amb equilibri amb el medi ambient. Moltes gràcies. Espera, és que se m'ha tret el grup d'això. Ara. Fantàstic. Durant la vostra argumentació heu comentat que el culte al cos pot portar una major connexió amb la natura degut a aquest biocentrisme. Tot i això, aquesta cura al cos moltes vegades porta la utilització de molts productes d'estètica que acostumen a venir envasats de manera no reciclable i no reutilitzable, de manera que la mateixa acció de cuidar el nostre cos, a l'estar connectat amb la natura, també està danyant la natura i està causant un impacte mediambiental molt permanent que no es pot revertir a curt termini. Però tot i això, imagineu-vos un món on cada vegada més ens convertim en esclaus d'una imatge, d'un irreal inassumible, d'una obsessió per un cos perfecte. Un món on la nostra salut, el nostre planeta i fins i tot la nostra autoestima són controlats per una influència capitalista i per omplir uns estàndards de bellesa inabastables. Aquest és el món creat pel culte al cos, un fenomen que amenaça no només les nostres vides,
sinó també el futur del planeta. El meu company David us ha parlat del culte al cos com una malaltia social i com un obstacle per a les relacions interpersonals. Jo, en Fèlix Aubets, us vull parlar del culte al cos com una qüestió que no és tan sols superficial, sinó una amenaça profunda per no només la nostra salut física i mental, sinó també per al nostre planeta. L'impacte d'aquesta obsessió és devastador. La indústria de la bellesa promou un consumisme desmesurat, fent-nos creure que necessitem constantment productes per millorar la nostra aparença. Com explica aquest estudi de Greenpeace Italia, que desafortunadament no hem pogut traduir en la seva completesa, la indústria de la bellesa cada vegada més i més està contaminant de manera irreversible amb el planeta i aviat es convertirà en una de les indústries més contaminants del món. Digues. Però hi ha exactament un aspecte que digui que la indústria de la cosmètica de la bellesa sigui la que més genera la planeta. Evidentment, la indústria de la cosmètica no és la indústria que més consumeix del planeta, ni tan sols la que més contamina. Les indústries elèctriques segurament s'emporten aquest títol. Però tot i així és una indústria que està en un rànquing molt important i que està causant un gran impacte mediambiental, tot i que no sigui la més important. Però hem vingut a discutir el culte al cos, per tant creiem que és important destacar la seva posició. Cada any, milions de plàstics d'un sol ús, difícils de reciclar, s'utilitzen per empaquetar productes que acaben en abocadors, on el seu impacte serà irreversible. El resultat, un planeta exhaust i malmès, al mateix temps que nosaltres ens enfrontem a problemes de salut i benestar. Però això no és tot. El culte al cos no només afecta la nostra percepció del medi ambient, sinó també de nosaltres mateixos. Reduir el cos humà a un objecte estètic ens fa perdre respecte cap a ell i cap a la nostra pròpia dignitat. Aquesta cosificació normalitza pràctiques destructives com l'explotació sexual i la violència de gènere. Digues. Donava que abans, què és el problema de les empreses que volen posar els seus productes en envasos de plàstic perquè és més econòmic i no del culte al cos, perquè al final ara mateix estan popularitzant molt les marques que treballen amb projectes Tot i que això és cert i és molt positiu que s'estigui cada vegada més impulsant el packaging medioambientalment sostenible, moltes empreses segueixen empaquetant en plàstic i, a més, això no seria un problema tan important si el culte al cos no portés a un consumisme desenfrenat dins d'aquesta indústria que causa no només la generació de residus, sinó de residus en una gran quantitat, ja que acostumen a venir empaquetats en quantitats molt petites i, per tant, s'han de comprar les unitats. Per tancar aquest cicle viciós, per això, cal promoure una imatge corporal positiva i una cultura que valori la diversitat, l'autenticitat i el benestar real. Hem de qüestionar els estàndards de bellesa imposats, ser crítics amb el contingut que consumim i fomentar l'autoestima a través d'una connexió saludable amb nosaltres mateixos. Si no volem que aquesta obsessió pel cos continuï destruint el nostre benestar i el nostre planeta, és hora de fer un canvi. Un canvi en la nostra manera de veure'ns, en la nostra manera de consumir i, sobretot, en la manera com respectem el nostre cos i el món que ens envolta. El que està en joc no és només la nostra aparença, sinó la nostra salut, la nostra autoestima i el futur de la Terra. Per tant, si volem una societat més sana, més respectuosa amb els seus habitants i el medi ambient, hem de començar a qüestionar els ideals que ens han estat imposats i, més important encara, començar a viure d'acord amb els nostres propis valors. Moltes gràcies. Se m'escolta? Tornant al que he comentat abans, nosaltres creiem que el culte al cos no és el problema, perquè totes les malalties mentals i tots els problemes, com per exemple l'anorèxia, ja passaven abans de que nosaltres li donem la culpa al culte al cos. Passaven en èpoques com a l'edat mitjana, per exemple, i ho feien tot per simple adoració a Déu. Ara ho veurem una mica més clar, perquè mens sana incorpore sano. Aquesta era l'essència dels nostres avantpassats, abans d'arribar a que la religió agafés tanta importància. Era com ells entenien la salut i, per tant grecs com romans creien que sense un cos cuidat no es podia tenir una ment sana. Aleshores, nosaltres també veiem que potser aquestes malalties mentals no són part del problema, dels problemes que pot generar el culte al cos, sinó que són el problema potser no l'estan cuidant bé i per això desenvolupen aquestes malalties. De totes formes, vosaltres mateixos heu comentat que molts cops són les xarxes socials els que fan que es creïn aquests estereotips. Digues. Aleshores, què en dius d'articles com aquest que afirmen que el culte al cos està disparant els casos de trastorns alimentaris? Perquè és ara el que nosaltres creiem. Com a societat, nosaltres creem totes aquestes idees, però si nosaltres tornem als nostres inicis,
com els grecs i romans concebien el culte al cos, veurem que no és perjudicial. De fet, ajuda a la nostra salut. Aleshores, com és que admirem tant la filosofia i la democràcia dels antics, però no recordem que per ells era tan important aquesta doble educació? Doncs bé, hem estat estudiant i creiem que han sigut els gairebé 20 segles de cristianisme que han passat per la nostra història i han convertit el cos en un estigma moral, en el vehicle del pecat pel desig prohibit. Per tant, han convertit el cos en una cosa dolenta. Finalitzada aquesta etapa de cristianisme màxim, el cos ha tornat a agafar importància i ha sigut durant aquest moment, en el moment en què ha tornat a ser reconegut com una part essencial de la nostra humanitat, quan s'ha descontrolat. Hem sigut la societat, nosaltres mateixos que no hem sabut controlar i gestionar la retornada del cos com a part fonamental de la nostra humanitat. Però aterrant en el món que tenim ara, un món laic, que les religions no són tot, llavors el que atribuiries a tots aquests trastorns? És el que acabo de comentar, és molt bona pregunta perquè reafirma el meu argument. I és que aquest descontrol, després de tanta repressió, ha fet que ara no sapiguem gestionar les nostres emocions i com veiem les coses davant certs prejudicis o control de la societat. Per tant, el culte al cos és necessari per garantir una salut, perquè si no el cuidem pot desenvolupar hàbits perjudicials com el sedentarisme i l'alimentació poc saludable. En canvi, si el cuidem i treballem, augmenta l'autoestima i el nostre nivell de vida. L'únic que hem de fer és ajustar els límits. D'altra banda, el culte al cos també ens aporta coses positives en l'actualitat, no només com en els nostres avantpassats. I ara parlo d'una salut col·lectiva, perquè el cos no és només una carcassa, sinó que conjuntament amb la ment ha sigut l'instrument en què la humanitat ha superat els seus límits, des dels guerrers antics fins als exploradors i astronautes. Fixem-nos en aquests últims, els astronautes. Han de rendir molt de culte al seu cos per poder viatjar a l'espai i descobrir tots els beneficis que això ens aporta. Aleshores, quina és la diferència entre el culte que sí que és perjudicial i el que no ho és? Definitivament, el nostre equip creu que el problema és l'objectiu pel qual es dotem aquest culte, perquè si es fa per arribar als estàndards que marca la societat, serà negatiu per la salut. Però, en canvi, si es fa com a objectiu per aconseguir un objectiu major, com a mitjà, no serà perjudicial, perquè no buscarà el culte al cos pel cos, sinó per un bé aïllat. Tornem a l'exemple dels astronautes. Coneixeu la medicina espacial? Pedro Duque, un gran astronauta, afirma que gràcies als experiments a l'espai es poden aconseguir avenços mèdics molt abans del que s'aconseguirien a la Terra. Per tant, el culte al cos millora la salut física i mental en un conjunt i alhora millora la salut col·lectiva de la nostra societat. El que és perjudicial, aleshores, és el motiu pel qual es du a terme aquest culte i el descontrol causat per tants anys de repressió. Moltes gràcies. Se m'escolta bé? Bon dia a tothom, soc la Candela, la conclusora del grup En Contra, i primer de tot volíem agrair-vos a vosaltres, a l'equip rival, per la participació i el respecte, al jurat per la professionalitat i al públic per l'atenció i assistència. I a la UIC i a la xarxa de vídeos per a l'organització i fer tot aquest debat possible. Vosaltres heu defensat que el culte al cos és una amenaça per la salut i ho heu fet per diferents arguments. Heu parlat de malaltia social i en això estem totalment d'acord. El problema del culte al cos prové de la societat, que, com bé heu dit, està malalta. I ha donat un context erroni a aquest concepte. A més, heu esmentat que el culte al cos suposa una amenaça mediambiental, però nosaltres hem provat que una millora de l'alimentació té efectes molt positius en el medi ambient. També heu parlat sobre el problema de les xarxes socials, i és que teniu tota la raó. De fet, les vostres pròpies proves indiquen que el problema no és del culte al cos, sinó de la societat, que no ha sigut educada apropiadament per extreure tots els beneficis, que són múltiples. Com, per exemple, la connexió amb la natura. El biocentrisme ens explica que som part de la naturalesa i que per això cuidar de nosaltres també és cuidar del planeta. Un altre avantatge és que el cos no és només una carcassa. És un instrument molt potent que ha permès inventar, investigar i descobrir coses increïbles. Sense un bon culte al cos, és a dir, sense cuidar-lo, no hagués estat possible, ja que no hauria estat preparat. A més, com he dit abans, fomenta els hàbits saludables i, segons l'Hospital del Mar, està comprovat que tenir una vida saludable redueix un 16% els riscos de patir algun trastorn de salut mental. Com ha dit la meva companya, la Nur, en el món antic, que no deixa de ser la base del nostre món occidental, creien que el més important era el desenvolupament tant del cos com de la ment. Actualment, després d'haver patit una repressió tan forta, hi ha hagut un descontrol del que es percep com a culte al cos.
Per tant, el problema no és el fet de rendir culte al cos, sinó la gestió que nosaltres hi fem com a societat. Carles Jung deia que el que resisteix persisteix i el que s'accepta es transforma. Això tracta sobre com les persones ens centreu en lo negatiu i no en lo positiu, en com afrontem les coses, en com les enfoquem. Per tant, realment creieu que el culte al cos és el culpable de tot això? No heu pensat que potser educar la nostra societat podria fer que extraguem del culte al cos els seus múltiples beneficis? I això ens fa tornar al principi de tot, perquè potser el problema no és el culte, sinó de nosaltres, els humans, de la societat. Com ha dit el meu company, no podem culpabilitzar el culte del perill que generem la humanitat. Dissortadament, la vida no és una pel·lícula de Disney, i dissortadament, aquestes pel·lícules creen estereotips que taquen la imatge del concepte de culte al cos, als quals ens hi oposem totalment. Moltes gràcies. Hola, bon dia, em dic Marina Pons i abans de passar a les conclusions m'agradaria agrair en nom de l'Escola Pia de Calella a la xarxa Vives d'Universitat per l'organització d'aquesta lliga de debat, així com a la Universitat Internacional de Catalunya per acollir-nos a la fase local. També voldríem agrair als membres del jurat i a l'equip contrari per la vostra feina feta en aquest debat, la vostra participació, que ens permet reflexionar sobre quelcom tan important com la relació amb el nostre cos i la salut. Bé, com hem vist a través de les nostres 3 línies argumentals principals, el culte al cos és una amenaça real i complexa per a la salut, les relacions humanes i també el nostre planeta. Hem començat veient com el culte al cos és una malaltia social. Les trastorns com la dismòrfia corporal, l'ansietat, la depressió, trastorns alimentats i amplificats per les xarxes socials estan deixant cicatrius físiques i psicològiques. En segon lloc, hem pogut veure com el culte al cos ens aïlla emocionalment, creant una societat on les relacions humanes es basen cada cop més en l'aparença i no en la veritable connexió. Per últim, hem vist com el culte al cos és una amenaça per la sostenibilitat del planeta i que a més contribueix a la cosificació de les persones, perpetuant violències socials i desigualtats de gènere. Primer hem comentat que el culte al cos equilibrat és bo i nosaltres hi coincidim totalment, us donem la raó, però hem respost que és molt difícil trobar l'equilibri d'aquest culte al cos en una societat on constantment rebem estímuls i missatges contradictoris que ens porten a aquestes inseguretats o inclús trastorns. Vosaltres mateixos heu dit a la introducció que aquest matí ens hem mirat tots al mirall i ens hem jutjat a nosaltres mateixos. Per tant, aquí trobem una contradicció. En segon lloc, heu dit que el culte al cos cuida la natura i el medi ambient, però nosaltres hem pogut demostrar amb dades que tot el contrari, que és una amenaça per la sostenibilitat del planeta. Ara, això ho heu dit a la segona argumentació, per tant us ho responc, que heu dit que antigament no existís la paraula culte al cos, com heu dit, no vol dir que no existís el terme. Vull dir, molt enrere no existia la paraula homosexualitat o pansexualitat, però això no vol dir que no hi haguessin persones homosexuals o pansexuals. Bé, com diu el doctor Joaquim Rius, professor de la UIC, l'obsessió pel cos perfecte ens distreu de la veritable essència com a persones, creant un buit que mai ningú podrà omplir amb estètica. Aquesta és la realitat que ens hem de conscienciar a canviar. La reina malvada de la Blancaneu es mirava al mirall buscant l'aprovació, però el mirall la va portar a la destrucció. Avui aquest mirall no és màgic, sinó digital, i cada vegada més ens està venent la mateixa mentida, que el nostre valor depèn del nostre aspecte i no del nostre interior. És hora de trencar amb aquest mirall distorsionat. El nostre cos no és una mercaderia, i és hora de respectar-lo, cuidar-lo i celebrar-lo tal com és. Perquè si nosaltres no ho fem, qui ho farà? Gràcies.